si vols fer una xala de reflectants de seguretat. I després ja s'ha de poble a fer, que és com el que robava. Tots els dissenys són els mateixos, però i cada quatre. Ja no hi ha. Idò, aquesta és per vostra. Molt bé. Vos agrada caminar? Qualcú ha pujat a Lluc des dels diferents pobles de la part forana? Després de mesos de feina, havem aconseguit. Enguany se tornarà a celebrar la 42a edició de la pujada de la part forana fins a Lluc. Quan vàrem arribar a les institucions, ens vàrem trobar amb un problema, que és que aquesta edició de la pujada a Lluc de la part forana no se podia celebrar. Des del primer moment ens vàrem posar a fer feina de manera intensa, en combinació i coordinació amb l'associació dels antics blavets, amb els voluntaris i entre totes les institucions, per tal de revertir la situació i que aquesta pujada fos una realitat. Per tant, avui estem molt satisfets de poder dir que aquest cap de setmana se celebrarà aquesta nova pujada de Lluc a peu des de la part forana. Una pujada en què hi participaran més de 5.000 mallorquins de tots els indrets de la nostra terra, que sortiran de més de 45 pobles d'arreu dels nostres municipis. Per tant, avui podem dir amb molta satisfacció que havem aconseguit que aquesta pujada serà una realitat. Una pujada que defensarem una de les nostres tradicions molt arrelades a la nostra terra, però sobretot ho combinarem amb esport, com és obvi, sortint de molts pobles de la nostra terra. Per tant, havem aconseguit. Aquesta pujada és una realitat. I des del Consell Insular vull animar a tots els mallorquins i a totes les mallorquines a participar, a que s'apuntin. Jo ja ho he fet, jo participaré també des de Santanyí. Estic segur que tots en disfrutarem molt. I ara, si me permeteu, ja que m'han regalat aquesta camiseta en mostra de la participació d'aquesta institució i sobretot també com una persona més de Mallorca que arribaré, espera, i si Déu ho vol, fins a Lluc, me posaré aquesta camiseta per demostrar aquesta gran participació de la institució. I que tothom hi pugui participar en aquesta gran pujada.